Joder, 21 megas. És que us estava esperant a la casa i salta la cançó, dic, hòstia, estan aquí, miro amb els teus, dic, estan aquí. Que era el que feia tanta por, que no, no ho he vist. El què? Abans has dit, m'ha agafat un infart. No sé si ha sortit bé, diria que no. Hola, single player me sortia bé. Quan la part de les escoles, sí. Jo havia preparat una porta, quan l'obries et sortia un jumpscare. Un què? Un jumpscare. Ah, un so, un so d'aquests. No, de cop et surt una imatge de creepypasta amb un so d'aquests aguts. Com es diu el creepypasta este que l'has posat per ahir? El Jeff the Killer? Això, Jeff the Killer. L'editor, el creador de mots aquest, sí. Que és clavat a Jeff the Killer. Hi ha uno que és igual que ell? Sí, l'home dona. Què dius? El meme que... Bueno, mentre que arriba això, vaig jo un segon a... Quan es posa nerviós. Bueno, una textura plana. No sé què, l'Arkin, policies... Ah, vale, aquí hi ha les fotos dels tios, com són. Però no mires spoilers, home. No, no, pues, mirant aquí, pues, a la meva missió que ja de poc vaig fer, no em va fer falta posar res de creepypasta ni xurres d'aquestes. La missió de poc vas fer, feia por la primera mitja hora, després, com que no hi havia quasi zombis, la cosa es va calmar. El que més no, però molt anar a l'aeroport... També era més... feia més por que la d'avui, eh? Sí. Hola, el Tunyi cagava l'ambient. La d'avui era una mica bueno. Ahí està. Jo la d'avui el que volia fer era en ple dia tancar-vos bé i fer un escutxotin tota la vida. Haguéssiu de fugir a esperar la policia. In search for the Mothman. Mothman. Peta una textura? Moment. És una textura, sí, posa-ho sèrio. Copes, mira't això. Ui. Sí. Error de l'insigne. Veiem. Oh, yeah. Starker mola un huevo. Vaig estar mirant, hi ha un mod d'arma bastant en rus, una mica mal fet, de Starker, que mola un... Hi ha diversos mods de Starker. El problema és que ocupa molt. El que vaig trobar jo, que hi havia tots els monstres, hi havia les armes, hi havia les faccions, estava molt, molt bé. A més, hi ha scripts amb les anomalies i tal. Sí, hi ha altre mode amb les anomalies, amb els TPs, amb el foc. Sí, sí. Clar, són 10 gigas ben maques que t'hauries de menjar. Bé, senyors, estem tots a dintre o què? Mothman. Sí? Bueno, no sé. Pel que entenc jo, ens hem de trobar tots en el LACA, anar fins al Aegis Dionysius, i com a mínim a mi em diu que haig d'anar a la comissaria per buscar informació. Com? A veure, com què? Ja, meeting aèria, entenc que comencem allà. Sí, entenc que tots comencem al LACA. A mi, diu que em donen un cotxe de patrulla. Sí, perquè soc detectiu, em donen un cotxe de patrulla i em deixen anar fins a l'estació de policia. No sé si sí, vosaltres sou. Sí, execució. A Agios Dionisio, sí. Exacte. I després se suposa que el Point Pleasant, la muntanya aquesta, és on ja s'ha vist el Mothman aquest. Ja no l'instant, crec. Vale. Hi ha un altre police checkpoint i un pont. A veure, ja són és. I una zona de TNT. Vale. On? On està la zona de TNT? És una fàbrica. És una fàbrica. Ah, sí, és una fàbrica. Hi ha un checkpoint de police. Tindrà una estació de policia de moment, no? Llegim el briefing, vol dir. Vale, vinga, copes.
Find the Mothman, Find the Easter Egg, vale, i Meet the Police Chief. En el folklore de Virgínia de l'Oest, a l'Oest Virgínia, el Mothman és una criatura legendària que s'ha vist molts cops a Point Pleasant del novembre del 66 fins al desembre del 67. El primer article del diari va ser publicat a Point Pleasant, datada del 16 de novembre, que es deia una parella veu un ocell de mida humana, una criatura, algo. En el 2035 hi ha rumors que aquesta criatura s'ha tornat a veure en algunes zones d'Altis. Quan estigueu, missió, quan estigueu preparats, aneu cap a Ogios Dionysios i parleu amb el capità de la policia. Després haureu d'anar a buscar pistes i evidència per trobar el Mothman, la criatura Mothman, i matar-la. Execució. Aneu fins a l'estació de policia, busqueu pistes i evidències per trobar el Mothman. Logística. Teniu un sub del detectiu i... És meu? És teu. Està pagat en el banc. Si no ens rentem la sabata, si no ens deixem les sabates abans d'entrar ens hi veiem a fora. I el capità de policia ens ha deixat un dels seus cotxes policíacs. Senyals, Dingo, el meu equip, no sé si vosaltres que veieu, sí, també. I McKinnon, Police Captain. Habilitats de l'equip. Els membres de l'equip Dingo són veterans en la seva feina. Totes les unitats poden portar 25% més d'equipament que un civil i sense cansar-se tan ràpidament. I ja està. Log, CBA, Intel... Ah, sí, la pestanya d'Intel s'anirà guardant el que trobem. En el còdex hi ha les fotos dels guapetes que estem avui i els crèdits. Entenc que Dingo apareixem en meeting ara i sí, la policia al Police Checkpoint, no? Ah, ja està. Vale. Doncs què fem? Li donem, doncs? Sí, li donem. Doncs va. Fole. No tenim armes tots, no? Hola. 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 Ostres, som molta penya. És molt de nit. He fet un campament i gustat del Caradero. Som molt xungos. En quin cotxe anem? Amb el de Poli o amb el d'altre? Els dos, no? Sí. Em demana el sol. Prova de ràdio? Alt i clar. 5 de 5. Veig una merda, jo. Fem una cosa, Tunyi. Tu i jo hauríem de pujar en el sub perquè podem disparar des de sobre. La resta que pugeu. Sí. I ens fa falta un conductor. Jo què, era un spirit healer? Sí, porto sang. Porto una mica de sang i unes epinefrines. Ens posem darrere del policia, doncs? Aquí l'haig, estic de conductor del SUV. Uf, quina por. Acaba sol, no? Sí, ell que vagi davant, serà el teu. Vinga, doncs. Fem quan vulgueu. Que no té quasi combustible el SUV, està buit. Aquí no hi caps, crec que... Ah, sí, sí, hi ha un lloc. Sí, no hi ha un lloc. Sí, doncs anem tots amb el mateix. Vale, ja està. Estem tots? Tots dins. Sí, el Mario. Sí, sí, és veritat, estem tots, sí. Si fóssim un mes, sí que et podré. D'on té armes? Ui? No, negatiu. Negatiu. M'ha deixat sort el cabron. No cal. Hola. Vull anar al conill. Jo no veig un pijo, No sé vosaltres. Jo veig hasta certa distància des de nit. Sí, vigila, no t'acceleris tampoc. Si veus una llau, una frena.
que no l'ha de tenir. Frena, frena un poc. Vaig just dir on és, es va a l'escena. Ah, recte. Recte, recte. Completa foscor. Total, eh? Suposa que per això hi ha un monstre. Està plovent. On està fent llums? No, crec que sense és la llum de... del cotxe. Nois, fa mica de llum, això, sisplau, no freneu. Què dius? Que què? Que no freneu. Què dius? On has d'anar a peu? No fotis. Què passa? Com que no funciona? Espera, espera, baixa. Però s'ha quedat sense gasolina. No, no, és que jo no veig res aquí darrere, tio. Baixa, baixa, baixa. No em feu això. Per cert... s'ha quedat sense combustible, eh? Joder. Joder. Bueno. Doncs ara, crec que no estem molt lluny d'Ajos Dionisos. Sí, hem passat per una benzinera, podíem haver recarregat, tio. Sí, ah, hauríem pogut deixar, hòstia. Sí. Bueno, doncs anem a peu, és igual. Si morim per culpa de l'haver parat, no cauràs bé. Està a 2 quilòmetres, com a molt. Que anem davant, Silver... Bueno, els quedem sí, armats. I com portem la gasolina a la boca? No, els deixem el cotxe així, ja. I tanqueu les llums. Sí, pareu. Al cotxe hi ha kits de curació, ja hauríem d'agafar-ne. Per cert, podríeu apagar les llums, no, al cotxe? O és que voleu deixar-les en set? T'importa la bateria, tu? Home, sí, no. Home, si no, després no el trobarem quan tornem. Silver, tu què portes el lot? Tira davant, va. Bé, doncs res, deixem les llums senceres, vinga. Vale. A Nicosia hi porto nocturnos, eh? Vas veient la il·luminació que et vaig fent? Nocturna. Sonyi? Digues? Si veus la meva llanterna. Ah, que cabre! Sí. Hòstia, que roli... Hòstia, sí, pedaç llanterna que portes, tio. Perquè la teva llanterna és més potent que la meva. Pues ja veig que és més potent la teva. No, la més potent és la de l'Antoni. Jo veig les dues igual de potent. Joder, jo només tinc un palito d'aquells vermells miserable. Sí, ho porto de prou. Jo en tinc 8 dracs. Anem més ràpid, no? Sí, no, ja? Tot i que no hem estat gaire lluny, ja. Es poden posar espalets de sobre? Sí, sí, jo em porto un de groc, el veieu? Ah, sí. Però molt poc, es veu molt poc. No, és res que ho corre, no vaig a veure. Ep, qui porti la visió nocturna, que també vagi mirant els costats. Què punt tenies davant? Sí. Eren cronos, quina por. Aquí hi ha algú, veus? Enganxat una llum química. Sí, jo me l'he enganxat. Ets una... Una vella. Una vella, no, una... Sí, una... lluerna. Quasi. Home, jo entenc que no podíem posar gasoll, perquè sense l'ace no es pot. Sí que es pot. Sí que es pot, sí. Sense l'ace es pot? No sé bé. Sí. No he jugat mai a Vanilla. Potser, no sé per què t'has quedat tant de gasolines. Ara s'omple el tanc automàticament. Ep, hòstia! Què? Apunta davant... Hòstia, per un segon m'ha semblat veure alguna cosa. No. Vale, vale. Ja has fumat? No, en sèrio, sí, òbviament. Però a part d'això, davant meu, juraria que hi havia alguna cosa. Acabo de sentir un grunyit? No. Què eres? Tu copes? Spirit Healer. Pues potser no. És això. No, perquè aquest és metge, no... Si porto una mica de sang, que se'm podrirà. Hi ha una casa, però res més. Bé, pareu un segon, pareu. Que si hi ha una senyal. Enfoqueu on estic? Ah, vale. No, esteu molt... Una mica amb el cul, amb el cul. Ah, però a veure si trobem algo que ens digui on estem. Jo és que si no porto... Ja sé on estem. Això s'estava en una carretera, vull dir. No pot estar gaire allò. Si no porto l'escopeta, en clar que tens. Tenim un edifici a la dreta, nens. Estem en una carretera i anem cap a... Voleu que la mirem o...? Anem a revisar-ho, no? A veure, la nostra missió és una... Propietat privada. Hi ha armes, tio. Igual hi ha gent nocturna. Vale. Un professional, la nostra feina és registrar. Vamos. Ah, vinga.
Va, jo hauré de parar d'aquí uns segons, que si no es cansa. Comencem amb la mania d'entrar a totes les cases que trobem, no? Sí, sí. És que potser pot haver-hi armes, tio. Però cony, què? Nois, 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 frenem tot i sempre que no estiguin davant. Ara que no sé. Ei, hola, Cronos, què tal? Que no opa, sé... t'acabo de notar la llibreta negra. Haig de parar un segon, que si no em canso. Ara, hauríem d'estar a uns mig quilòmetre del poble. Estem a la cota 1-2-2, no? A veure, sí, hi ha una casa bastant a prop. Ja mateix estem... Ja hem vist les putes fosques. Micros oberts, si us plau. Hm? Que se us encén pel micro. When it makes you larger. Bon, mira el dipòsit de combustible és recomanable. One pill makes you small. No, però jo crec que estava preparat, perquè just s'ha acabat la música quan s'ha parat el cotxe. I a més el SUV també tenia super poca combustible. Hòstia, el Bruno s'està dient coses rares, ja. Ask Alice when she was... Ara, però, fem parada tàctica. Recuperi aquest bon home. No sé per què canso tant. Ja sapigué que dos portaves. Mira, ja sou l'església. Estava a pròvia. No porto res. Jo veig foscor. Sí. Jo també. Pues... Ja, jo... Antony... Antony, què te parà, si no, no podem seguir? Antony és un peix llegat, en realitat. Per això pot veure també. Es veu l'església allà. Vale, vale, ara sí que frenem això, el Cronos. He escoltat. A veure, comença aquí. Va del tatuat, el Cronos, és un malalt. Pues, veus el que deia? És la malalta de la classe. Es traurà la nova allà. No, no, que sóc el psíquic, tio. Ah, doncs. Collons, només xungo. Pensar en algú de vosaltres us paro el cor. Un coser, com que té nocturna. On hi ha una llum? Allí al final, al poble, es veu. Ah, sí, de llum? Ah, ja la veig. Ah, sí. Bueno, llum, la justa només, però bo. Hauríem pogut empenyar el cotxe. Potser si fa baixada. Hem deixat algú enrere, eh? Per aquí ets. Qui et queda tant? Cronos. Ah, si és que penseu, parleu per ràdio. Exacte. Vinga, va, que hi som. Hi ha una llum aquí davant de les creu aquesta. Sí, crec que hi ha el cementiri o alguna cosa. Ah, molt bé, molt rica, no? Així molt... Està bé, el podríem evitar. Podríem fer un rodeig de 8 km, sisplau. No cal anar al cementiri, anem al poble. Hi ha 210 una llum apartada de la resta del poble. És que el poble està fos, és el que m'estranya. T'he de pagar la llum, tio, què vols? El psíquic diu que el cementiri està per aquí i que tindríem que parar aquí. Jo voto que no. I s'ha anat cap a la dreta. Disparem el psíquic, sí. Com per la dreta? Cap a la dreta. A la dreta hi havia algú. Vols dir? No. Sí.
T'ho dic sí, jo, afirmatiu. Un vestit de blau. Ah, potser un civil, eh? Sí. Això estem un poble ja, els civils. Podeu il·luminar la paret esta d'ací? Sí, anem al cementiri o anem al poble? No hi ha res, la paret. Anem al cementiri, vinga, va, bien, cementiri. Que pot anar malament. I si anem primer a la comissaria de policia i en tot cas ens armem o el que sigui? Està de puta mare. Sí, jo crec que sí. Després sempre podem tornar. Queda prou? Vale. Bona idea. No sé què tant a prop queda, però bueno, suposo que bé. Sí, aquest poble sense llums és ben desgraciat, eh? Mm. De normal puta també són molt desgraciats, els pobres de És que no, no pagava la factura, tio. Puta crisis, eh? No els donava ja. Home, no tenen ni mobles, tio, aquí les actives. Vinga, civils, eh? Civils. Ei! Passa, com pi. Per què? Què diuen? Oh, wey, wey, I'm busy. Sí, va tot. Sí, sí. Estan fent. Allà em són negres a la foscor, us podeu imaginar, no? Ah, hi ha un grup de... de gent. La comissaria està allà davant, eh? Què cony? Mira, hi ha un cotxe. Eh? Els robem la furgoneta? Ui, tant. Quanta gasolina hi ha? Hi ha gasolina o què? I s'ha pujat? En Carlos. En copes? No, no té, no té, no té combustible. Hòstia, tu, aquí són pobres també, o què? Bueno, no tens ni per electricitat més, eh? Ai, Plàgia. Dime. Agafa'm de la mà. Estàs segur? Això no és la mà. En l'oscuritat puc fer-te moltes coses, eh? Perquè cada cop això pinta millor. Està passant de ser una pel·lícula de por. No, espera't. Que t'hauràs de posar la caputxa de furri, eh? A les pel·lícules de por sempre hi ha un rotllo i quan estan enrotllant, estan tallant la roba, apareix el monstre. Ja sabem qui va a calmar. Què cony? La comissaria? Ah, no. No, no penso ajudar el vostre amic. I si... Una pregunta, per què porta ulleres fosques de nit? Perquè és un cani. Quin cotxe? Podeu enfocar a veure si prenem el cotxe? No sé, sí, veig cap fill. I la comissaria, què? El tio este ha desaparegut o no? No, està aquí. Està aquí? A veure, serà que hi d'allà, serà que hi d'allà. Més endavant, hi ha un cotxe avariat. Vale, hi ha un cotxe aquí davant. Aquí, aquí. No vull ajudar la on gent, veus el cotxe? Oh, cert, he de banyar un cotxe. No vull. Hi ha un quiqui. Li robem un cotxe? Si pun... Hey man, can you help me? I don't know what's going on with my car. He pensat el mateix que nosaltres, que sense gasolina. Vale. Però passa ràpid, algú s'ha quedat en la corona? Sí. Hauria de sortir evidència, potser? Sí, el que ens explicava és el mateix d'abans. Que tothom s'ha quedat sense gasolina. No hi ha benzina. 094160. Passem antes per la comissaria, per favor. Sí, però és que no sé on està. Ha d'estar aquí a la dreta, no? Està allà davant. Sí, està allà davant. Sí, i hauríem de buscar la casa d'aquest tio després. Efectivament està allà davant, no policies. Perfecte. Ja està, ens quedem aquí. Per favor, visió nocturna. Ens quedem aquí. Ei, què tal? Què passa, Patxi? Pleasant. Necessito la teva roba i la teva arma. Vols que li demani? Referència com Terminator. La pel·li aquella, el Terminator. Compte. Terminator. Hi ha més polis aquí. I? Is white? Però si era una la màquina. Una policia que entrem dins. Sí, sí. Què et vol fer un home? Que entren primers que tenen armes, no? No, són policies. Aquí veniu a rampinya, tio. Què ens faran? Home, doncs pues no sé, però hi ha molta policia, eh? Hi ha subfusers. Entra, va, dos collons. Què són els quinquis?
Què cony? Però és la tia. Cony, no et puc llegir, tio. Busqueu en el, a la part d'evidència et surten aquestes adreces. Què diu? Que busquem on? Mira el mapa d'evidències. Els països aquests estan carregats d'armes, tio. Sí. De fet, si tenen tios amb fusells d'assalt. No hem pesat, eh? Tio, que arruïn les armes, no? Hi ha algú que me fa falta. A veure, tenim dues coordenades per anar. A veure. Broken Dawn, Civilians Law. Ah, collons. No podem agafar-li? Però voleu parar? No. I tot agafar? Esteu, esteu histèrics, no? Clar, com que tu em portes... Però què més no, dona? A veure... Si no em vale, tenim dues opcions. Podem anar a veure a l'amic del tio del cotxe o al testigo? Per què no comparteixes la pistola, Tomero? Se caga ja, no? Amb les armes dels cuifers. Tenim l'opció de veure al testigo o a l'amic del cotxe. Anem primer a l'amic del cotxe. Hauríem d'anar al cementiri, no, primer? Home. Que ho hem abandonat una mica. Sí, hauríem d'anar al cementiri. Cementeri? Anem primer al cementiri, un altre cop. Ah, bueno, podem agafar el cotxe. Has deixat un cotxe, tio. Ah, no, no tenen gasolina aquests cotxes, tampoc. Ah, no? Sí, aquesta sí que té, té de sobre, eh? Perfecte. Però vinga. Doncs va. Que menys mal, que bo. Tonto l'últim, un moment. Aquí no hi cabeu tots, heu de pujar davant, també. Sí, davant hi ha un lloc. Vale, estic aquí. Vinga, ja estem. Estàs dins? Sí. Cap a l'esquerra. Ah, l'Aki, això, no això no és el canvi de marxa, eh? Sí, tio. Fes lo que tu saps. Bueno, vale. Esteu avui. Com esteu de combustible? Perquè hem deixat una benzinera enrere. Molt bé de combustible. Està bé, està bé. Vale, vale. Sí, molt bé, digo. El que s'han dit? No, tio. El que s'han deixat darrere? Ningú. Ara l'agafo. Que vius l'àgic, ho faig bé? Ho fas molt bé, tio. Aquí és així. Vale, va. Si se l'hòstia més culpa de cop, és que m'ha agradat un molt. Sabeu que això és tan directe, no? Hòstia. Baixeu de YouTube i munteu aquí el vídeo. És això el cementeri? Sí, para per aquí. A veure... No, que s'acostin, no? Bueno, com vulgueu. A la dreta, eh? Dreta, dreta. Dreta. La dreta. No, pas, a la dreta. L'altra dreta. Perdoneu. Sí, això que et dic, posa la... Aquí? Ahí, perfecte. Aquí. Vale, jo no veia el cementeri, escollim. Para, para. Ja t'hi... Ja. Vinga, vale. Baixem. A la dreta? No, a l'altra dreta. Sí, sí, la classe d'on està dreta i esquerra, això ja l'haurien de portar bé. Jo sóc ser Fabian. Hòstia puta! Joder. Hi ha un paio allà al final. Sí, hi ha dos. Hi ha tres. Hi ha quatre. Vale, hi ha molts. Ara com vas parlar amb ells, que et cobreix. Jo. Joder, però per què fan aquestes parrafades, tio? Joder, no puc llegir res, tio, me la serra... Coi. Vale. Quin... Ai, no? Ja està, un pare nostre. Vale, què fem? Ens acabem de dir que anem a veure un tio que va veure una. Aviam, anem primer a lo del cementiri, al 089155, no? Vale. Té més lògica. Què diu aquest? I anem marc... 089155. Jo és que no tinc mapa, així és que... Te veu un poc lluny, eh? Això està ben a la cul, 089. Sí, ja se n'està, és una casa gran que ja sé. Bueno, sí, això... portes tu el cotxe. No, jo vos bueno, puc portar, si voleu, sí. No hi ha cap problema. Tenim cotxe i tenim gasolina de sol. 9... 155.
Sí, sí, baix de la gasolinera, entre la cota 139 i la gasolinera hi ha una casa. És com un magatzem o alguna cosa així. Tinc 5. I què? Com està el teu pare? Vinga, anem allà. Bé, no? Vinga, va. Bueno, company. No facis mal. Que el Mothman sigui amb tu. No són hores, per venir al cementiri. Menys amb aquest temps, tio. I menys amb aquest temps. Ah, que no tenen internet, ara ho entenc. Hem vingut a casa de Mosinos, tio. Pots dir? Sí, sí. Sí. Tu l'has que afegat... Jo pensava que és una putada, tio, que està plovent tots aquí fora. Al final et curaré, l'Àgia. Estàs abusant ja de la confiança. La confiança dona asco, tio. Joder. Per què estàs de flash així damunt? Cabrón. Un flash, tio? Sí, sí. Crec que és una llanterna de tot darrere. Sí, tenim una llanterna, sí. Conducció eficient de l'Àgia, a 2.000 voltes, canvies de marxa. Si ve aquest d'atropellar. No, oh, espereu, crec que és per la setja. No, abans, tira, tira, venga. Baixo la finestreta, un moment. Alto, alto. A veure... Hem passat ja a la comissaria, eh? Sí, no, segueix recte, segueix recte. És la següent sortida. A l'esquerra, crec. Però que és aquesta, no? És aquesta. Sí. Vale, compte que es desvia ràpid, eh? No, corri, ben, nens, ja. Per xerropar de fer tant d'esfruit. Suposo que sí. Vale, a veure... Vale, aquí ja, a la dreta, a la dreta. Vale. Què té la llanterna damunt encesa? El Silver. Porfa, parola, és que així es veu com a flashar, és molt bèstia. I no em deixava la carretera. Però no podem veure els costats. És així, no? Sí, és així. Sí, ja m'ha arribat. Lloc maco. I un testimoni. Veïns. Molt familiar, no? Feia el testimoni. Testícul de jove, vale, no? Que... aquest. Hòstia! Què? A esquerra. Què passa? Sí. Què passa? Baixa del cotxe. No fa res. Anem a veure què és? Sí, clar. Vés a tocar amb la polla, va. Què coi és? Això està lluny. Molt lluny? Així s'apropa més. Vols dir? Va, tu primer, Cronos. Ha desaparegut. Ha desaparegut. Ai, que no s'han pillat. Bueno, era el testimoni. Mira, ja hi havia un tio. Tu, company, tens un problema de polilla, eh? Polilla gegants, no? Què diu aquest? Allà. Estava tornant... no sé què... una veu molt, molt de por... i ens ha donat coordenades. Diu que hi ha vehicles militars. Diu que a una senyora se li ha aparegut i li ha dit que 300 moriran. Els 300 d'Esparta. No, són els 300 de la Guàrdia Civil d'Algar. Joder, però els comentaris a parar davant del cotxe. Vale, doncs què fem? Vale, anem al següent, no? Sí, ho he marcat amb un quadrat al mapa. A veure... Espera, encara no.
Que algú il·lumina, que no veig el mapa. No, algú s'ha pujat al meu lloc. Vale, bueno, és igual. No hi ha ningú al teu lloc, està buit, el lloc. On està marca? Ah, vale, hòstia, això sí que pilla llum, eh? No, està ple. No està buit, tio? Tenim, no tenim prou, està buit, no? No, no, no. Sí que tenim prou per plegar, però pega un poc que prendre per cul. Quasi val més la pena anar al camp a través. Vale, on voleu anar? Mira, al Sur Whisky. Seguim la carretera 0, o què? 082 o 48, sí. Tornem enrere. I és primera a la dreta. I primera a la dreta. Vale. Vale. Vale, més o menys vosaltres aneu dient, eh? El tio estic està parlant, eh? Ha deixat amb la boca. Què ha sigut això? No ho sé. Flamarades? Un pet. Ahir va sopar, tio. Les mongetes, tio. Compte que és aquí mateix. No us culeu. Que és aquí, ja, tio? No, no. A la carretera. Però aquí, quan tornem quan arribem a la carretera principal, hem que girar a la dreta. Vale. Aquí ja ja marqueu, eh? Allà, allà, allà. Està al principal, no, ara? Estem ja en la principal. Ara mitja volta, mitja volta, mitja volta. Mitja volta? No, no estem a la principal. Com no? La principal? Sí, aquesta, la blanca gruixuda, tio, aquí. Sí, però estem baixant. Ara, exacte, ara estem no, per a tenim que fer mitja volta per tornar cap enrere. Però que no anem al quadrat. Sí. Sí. No, mira, ja ara bé. Estem on he posat la fletxa, Cronos. Vale, vale, va, vinga. Vale, estic jo que estic descontrolat, vale, vinga. Quan s'apropem a la zona aquella que tirava, avisem-ho, vale? Hòstia, què és això? What? No frenis, no frenis. Coi. Això dels lags de l'arma va un poc loco ja, eh? Va, tot que jo puc conduir. Vigila, vigila, vigila. Ho deixes de Parkinson. No, no, o sigui, ara pensem que estiguera conduint en quatre casades damunt. Està bé, hòstia, puta! Uf, ha marxat. L'hem atropellat? Jo, jo avui no vaig a dormir, me l'ha vist, eh? Te van matar, hòstia. Me cagueris collons de vera. Quin susto, tio. Vale, ves per allà. Ves per allà, sí, no? Per la dreta. Sí, sí, cap a la dreta. Però, sí. Per què? Vale, nois, això que ha passat el cotxe us ho sí, he de demanar per l'altre. Això del cotxe és que l'hagi arribat aquí, vols? Hòstia, quin susto que m'ha cardat, tio. Jo m'ha cardat tu, a mi se m'ha... Escolteu. Bridge. Com que Ingrid Cole, però esta no estava morta. En 10 sí, minuts? Aquesta és la que diu que matarà 300. Diu, en 10 minuts 300. Estava marcat un pont al mapa. Ja, xics, sí. Jo tinc por, eh? Hi havia un, mapa, un pont al mapa, sí. S'haurien de fer el puenting. Jo opto pel suïcidi col·lectiu, eh? Si s'acaba ara la gasolina, jo em desconnecto. El que farem serà anar a la zona de TNT i carregar de tot, tio. I ja està. Carregar TNT, no? Ep, hi ha un llum de regates. Hi ha l'edifici aquí davant. L'edifici? Ja hem arribat, no? Així està la gent a l'aire lliure. Què passa? No els agrada? Així es dutxen. Vale, però res. Ja estem. Vaig a veure si els altres cotxes tenen combustible. Nois, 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 ja els ulls, ja els ulls. On? On? Doncs cap allà. Hòstia, és veritat! On? Allà al fondo? On? Conya, 3-10. Ah, ja els veig. 3-10. Vinga, marica, vine aquí. Hòstia. Vine aquí. Jo no el veig, eh? Tampoc. Qui té la visió nocturna, com vaig dir? 081-151. Cosa? Hòstia, per darrere també, nois! Què? No, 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 són les llums del cotxe, són les llums del cotxe. Hòstia, quin lluio. 081? Ens ha dit algú, eh? Ja, hi ha algú allà? Sí, aquí. Ves algú allà, Cosa? Marcat per un rombo. Ai.
Until... Quin lloc hem d'anar ara? Veus el rombo en el mapa? Sí. Pues allà. Allà? Que anem en cotxe o a peu? 0-9-4-60... A peu. 0-9... Quatre... Seixanta... Podem anar a peu o... Sí, anem a peu, no? Va estar aquí al costat. Que anem a peu al lloc o què? No, amb cotxe no. El camp a través? Why not? 4x4, tio. Com vulgueu. A peu, amb el que puguis per allà, jo no. No, I encara no s'arrenca a córrer cap a ell. Sí, de fet és allà, que hem d'anar, més o menys. Però no havíem d'anar també al pont? Sí, però aquí diu que hem d'anar al rombo. Ah, bueno. No deuríem de matar el bitxo ixe que tenim ahí a 3-10? Intenta-ho. És que no, davant li hem disparat i no sé res. No serveix per res. Ningú té una javelin? Saps? Bitxo d'aquests. Si tu tinguessis. Què fem? Anem cama a través, no? Jo he anat amb el cotxe, quasi, però... Però si és aquí al costat. No, amb el vehicle, dic. No, jo aniria... Anem amb el cotxe. Sí, anem amb el cotxe. El vehicle és una falsa, sensació de seguretat, eh? Doncs a mi em serveix. Jo el que passa és que... No vull haver de patejar tot el puto mapa. Ara se saltis, tio. Digue'm, Pago. Estàs dins? Deixem algú tirat aquí, va. Vale, va, estem tots. Sí, estem tots. Que algú que pugui gastar la bruixa a l'enguer? Bueno, és cap al mira, punt. No? Vas cap a 300 ara. Vale, tinc que anar cap a... Ah, sí, no? 300. No, vigila. A 330, una cosa així, t'hauries que anar. No però vas. És que jo no puc gastar la bruixa. Marqueu-me quan estic anant cap a 330. No, has d'anar cap a la dreta, anar a 330. Bueno, el que pots fer és tirar enrere i anar pel camí, també. No, prefereix que no camp a través, que no tenim tant combustible, eh? L'esquerra. És que l'única a l'esquerra? Esquerra. L'única a l'esquerra? Ara. No sé aquesta casa que tenim així? Bueno. Hi havia dos... Hi han dues construccions? Sí. Aquí és. Vale. Vinga, va, festa. Els ullets fa que ens estan ara. Està avui la primera. Estem aquí. Pues s'escolta algo. Sí, la sinfonia de Kill Bill. Sí, és el que no sé. No sé si s'escolta algo. Jo no penso obrir, no és? Ja en res. No. No hi ha res més? Pues escolteu. Ja dins la casa, hem anat? Però no hi ha... Potser ser a l'interior de la casa. Estàs segur que es queda aquí? Sí, sí. No, és l'únic puesto en dos cases, no? Però sí, no hi ha res, eh? Què coi? Has disparat algú? Què coi? Qui dispara? No sé. Qui ha tocat? Una trampa? Dic que ens dispara algú. Has disparat el cotxe. I carbon. Està tots aquí? Sí. No Corzai, d'entra. Qui falta? Corzai, que està així fora. Corzai. On vas? Tu tens la visió nocturna, necessitem que vegis qui ens està disparant i des d'on. No, ens estan disparant des del 0,80, crec, eh? Del 0,80? Sí. Jo diria 0,60, 0,40. Sí, 0,60, 0,80. Falta algú, falta el Copes. Copes? Copes, a veure si l'han tocat. És que he sentit que tocaven algú. Mira, surto a buscar-lo. Compte, eh? Que bé. Compte. Jordi? Però no et quedes aquí al mig, Corsair. Has de...
Tinc en Copper, està al costat del cotxe. Va, el pots portar? Fotem el camp d'aquí, no? Perquè aquí no hi ha res. Sembla que una trampa. Val, Cron, es puja al cotxe. Qui és que té el micro encès? Espera't. Ens dispara. Pren foc. Apagueu les llums del cotxe, collons. Havíem de sortir d'aquí, senyors. Opes? Munteu-lo al cotxe i el curem mentre es movem. Espera. Vinga, pugeu al cotxe. No estic. Copes està mort. Vale, doncs vinga, pugeu al cotxe. Tens aquí. Vale, espera, un moment, no? que li saquejaré qualsevol equip que porti, tio. Estan emprant supressors, vale. No podem veure res. Puja, Corsair. No veus tu res, Corsair? Però senyors, hauríem de sortir i ja ens estan disparant aquí. Cronus, tenim que muntar ja. Estàs al costat on estava Copes. Tunyi, estàs a veure aquí encara? El Tunyi l'han matat, si l'han matat agafa el fusell. Tornera. Tunyi, t'han matat? Algú sí que l'han matat, Sí, sí, està mort. Però ho ha agafat el seu fusell. Que bé. Algú li agafi la pistola, una altra. A veure... La pistola de bales. Sí, sí, una pistola, Agafeu-ho. Vale, voy. Però ser, ves fent mirades cap a l'esquerra, que no hi hagi ningú. Vale. Estic aquí a darrere en la vaca, Vale. És que fa poca ajuda, això, Vale, però si algú que condueixi. Sí. Però tu no, l'Aixa, que tu has de tens... Clar, no. Ja. Vale, ja em poso jo de conductor. No, tu el que serveix més al darrere. Vámonos. El que està al davant pot encendre la llum. Cap on? Cap aquí? Un moment, hem vingut aquí i no hem trobat res al final, cap Intel, no? Però és que era una trampa. No, era una trampa. Quin rom? Pues ni idea, el pont, no? Havíem d'anar? Vale, escolteu una cosa. Crec que estàvem a una casa que està més cap avall. A una cota 130-127. Teníem que anar a una altra. Crec que se m'ha equivocat de casa. No sé. Però en qualsevol cas hauríem d'anar al pont. Ah! Ja ho veig. Doncs des d'aquesta casa, en direcció nord. Quina és direcció nord? Algú em pot dir... Sí, ara estàs anant a 150, 130, 121. Què? Estàs anant cap al nord, ara. Ara estic anant cap al nord? No, ara és ja tònica cap al whisky. Has d'anar a la dreta i estaràs al nord. Ara. Ei. Estàs anant nord pur, ara. Vale, ara mateixa... Tens una pedra al davant, tens una pedra al davant. Vale, ara davant tenim la casa, la que teníem que anar abans, que estava en el rombo. On la veus, la casa? Davant, veieu? Ha botat algo. Seguiu-vos avant, seu davant. A l'esquerra tenim la casa. Davant està la casa. Bona, just bona. Davant. Esta casa és. Vale, aquí sí que hi ha més edificis. Bueno. Aquesta casa és la que tenim que registrar. Vale, pues sortim.
No tengas miedo, alguien va a morir. Bueno, entra. Hijo miedo. ¿En qué defen perímetro pero se fuera? Ok. En la chancla, tío. ¿Hay que el terra? ¿Eh? No veig, no veig que hi ha. Unes algo a terra, no? A veure, enxufa'm la llum cap aquí. No, no hi ha res. Tio. A veure l'altre edifici. Mm. Ah, pot ser, tio. Teníem que haver trobat alguna pista o alguna cosa. Bé, hem trobat la Ingrid aquesta, no? Però ens havia dit que anéssim cap al pont abans. Pugem, doncs? Sí. Sí, on està el pont, nois? El pont? Espera, espera, no es mou ara. Un segon. No, joder, algú m'ha mogut la llum. Ah, vale, ja ho veig. Mira, el pont sí, està en el... Sortim d'aquí en direcció nord. Sí. Anem a parar la carretera. Vale. Sí, al nord i al l'est, no? Hauríem d'anar. Vale, esteu tots a dintre? Viper, em verifiques el rom que portem? Estan cap al sud. És estrany que tinguem tanta potència de foc en la comissaria d'un poble tan xicotet. És a l'esquerra, és a l'esquerra. Tenim posades de 7.52. Esquerra, esquerra, esquerra. Molt raro. Esquerra, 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 esquerra. Vixe, tens una pedra gran al davant. Cal evitar. Va, ara més a l'esquerra. Vixe, la que tens com un desnivell, raro. Esquerra. Esquerra, esquerra, esquerra. Esquerra. Val, cap aquí. Cap on hi ha aquella llum al davant, a l'esquerra. On hi ha la llum? Sí, hi ha una llum al davant, a l'esquerra. Allà és el nord. Vale, he estat revisant les pistes, nois. He trobat una cosa. La direcció a la que ens portava el testic d'abans, que ens han atacat, és la mateixa direcció a la que ens portava el policia. Vale. Que vol dir que pot ser seguir una trampa dels policies. Jo la entraria policia... i acabaríem tots una darrere l'altra. Jo crec que aquest era guàrdia civil. Mira què et dic. Pues ja està, més punts. Sí, però em verifiques el rom, sisplau? Sí, dona un segon. Estàs anant cap a whisky ara. Oh. Exacte. Nord seria ni que és a la dreta. Oye, que vigila una pedra. Ah, ara sí, eh? Aquí al davant ara tens, no? Seguint recte hi ha una carretera, Cron. Hòstia, no veig res aquí al davant teu. A la dreta hi ha bosc. Ja veig que tens un arbre davant. Exacte, ara si gires en aquesta direcció es trobarem amb més arbres. Cap a quina direcció? Cap a l'esquerra. Per l'esquerra, doncs? Esquerra. Esquerra... Ai. Cabron. Segueix, segueix. Vols que te'l dona a tu? Crec que el vindrà millor. Qui està conduint? Posa-li el cotxe aquest de la Cronus. Ara quan surti me'l dones, tio. No, puc posar-la dins del cotxe. O deixar l'inventari del cotxe, saps? Sí, deixa el cotxe. Mira, ara el tens. Ai. A veure... Us han matat en Antoni i en el cop. Oh, sí. Ara ja és una altra cosa, eh? Oh. Deixa'm ser una pedra al davant. Té cap sentit que gasti ara silenciador? Vols dir que no ha sigut el... la tonera que ha matat el Copes? Que ens ha matat? No, la tonera que ha matat el Copes.
No, abans, quan s'imaginen. Això és igual quan el Chandler s'ha pensat que l'havia pelat jo, tio. Però jo em crec més que la Turner quan s'hi disparagin. És una mala persona. Ens està escoltant. Val, doncs sí, si anem cap al pointing, hauríem d'estar allà. No sé si rebrem els 10 minuts que ens ha demanat, però... Vigila, tens un mur a... Vés amb cor. Vale, estic jo. Cagat. Tens un altre mur, tens un altre mur al davant. Oye. No vendria bé ara un striker ni res així, no, eh? Hombre. Vale, i uns rojos a la dreta. Ui, rojo. Dret o esquerra? Perdona, esquerra. Esquerra, esquerra. Tenim uns ulls aquí davant. També? Aquí a l'esquerra. What the fuck? Estaven a l'arbre. Estaven a l'arbre. Pareu, pareu, pareu! Pare, pare. M'ha atropellat algo. Marxa enrere, marxa enrere. Quedem darrere? Poc a poc. Mireu si a la carretera hem trobat alguna cosa. A veure... Endavant, aquí és a la casa on hem vist el movement. No, no hi ha res. Doncs... M'havia sonat com si haguem atropellat alguna cosa. Sí, a mi també, però... Vale, poc a poc. Hi ha un mort aquí a la dreta. Però no l'he mirat, o? Sí, no? Diu que hi ha una energia malèvola. Per aquí tindríem que... Vale, rebut. Vas darrere teu, a Silvan. Ja bé. Més morts, o sigui, Va. Estan morts. Ei, un camió de combustible. Què? Està ple? No, no ens deixa agafar-lo, que cabrons! Aquest mort l'acaba agafant el Spaceman, aquest t'ha gustat. Un cotxe de reparació? Ves a l'exterior, que ha tingut el lloc. Tots capats. Vale, hem de mirar la casa aquesta aquí, a la dreta. Al fons hi ha una altra casa, potser? Pots obrir la porta gran? Afirmatiu. Si tinc millor angle. Val. La millor reparació. No es pot agafar. Va, per res. I no hi ha res dins dels vehicles ni res? Aquest vehicle tampoc el podem gastar, suposo. Para. Tornant al cotxe o què? I el cotxe estarà cremat o algo. No hi haurà el cotxe. Faria bé poder agafar algo de... Ah, mireu, Rafael. Vale, si porteu el vehicle podem... Val, pues... Podem ficar-li més combustible, sí. Però no es pot portar el vehicle aquí? Kevin? Afirmatiu.
Per cert, no te'n vaig sol, perquè si no portes arma. No funciona. No, no, no. Tinc que connectar. Està apagat el motor, està apagat el motor. Vale, connectat. En teoria ara està fent refull. Vale, sí, està pujant la benzina. Per fi. Algú té un toolkit? No. Negatiu. Per què el vols? Per reparar el motor, que el tenim en taronja. Mm. Vale, ahir abans, si apropem el vehicle, el de reparació, en teoria, hauríem de poder arreglar-ho. Vale, però està desconnectat primer la manguera. Qui ha entrat en l'edifici gran? Jo, l'Atge. Estic mirant si podem fer alguna cosa per arreglar el vehicle. Copy. Negatiu, no és possible. No, per res, farem el cotxe tal qual. Però quina putada que ens hagin d'esperar just al motor. És la Tonero que s'ha pensat a disparar tot. Tonero que és mala persona. Ahí la manguera. Vale. Vinga, ens regrupem tots aquí. I agafem el cotxe. Oi, és que estava saquejant botiquins. Bueno, vinga. Què cony? Una cosa, no teniu una roda fotuda o algo? No, no. No, no, el motor està tocat. Val, doncs jo estic llest. Això la sirena ho has fet tu? Sí. Hola. Mira, doncs, foli. Cap al puenting. Va, crec que el zombi aquest o el que sigui, espera. Seria el mínim de decència, no? Sí, no? La polilla. Després d'això tinc ganes de veure els vietnamites. Cap menys por. Tio? Vietnamites, tio. Vietnam. Em passen menys por que sí. Llei. Yeah. Yeah. Què està fent això? Mira que m'expliques. Un monstru. Si veig uns rojos, obriré poc, eh? On, els veus, els ulls? Els veig. On? No, no, no els veig, però sí els veig. Ah, abans sí que els he vist en la casa aquella. Sí, jo també. Collons. Collons. Mare meva. Para, frena, frena. Ens ha dit que algú moriria. Sí, i certament. I em sembla que sí. No necessàriament. Me llaman el rei de les polillas. Allí hi ha un edifici prou vell. Vigila, no que t'acostis gaire, que ens cremarem, no, els cotxes aquests. Què vols que fem? Rodeja'ls per l'esquerra, per la dreta. L'esquerra millor. Què anem al... A la muntanya. Quina muntanya? El turonet aquest de l'esquerra. Al police checkpoint? Sí, però és que, o sigui, el que no podem anar és recte, hem de passar per l'esquerra. Així. Vale, vale. Anem bé. Això és el pont? Sí. Això és el pont. Però aquí no hi ha cap pont. Sí. Just a les 12 ara. Ah, vale, ja el veig. Allà anem cap al checkpoint, doncs.
Sí, sí. Pots creuar per aquí a la dreta, no? Pel camp? Sí, ho intentarem. Va, no vull baixar del cotxe, per favor. Per què? Vigila en el pont aquest. Vigila que fiu allà. Jo sóc soldat, no caga fantasma. Però si portes una arma i tot, Aleix. Sí, però els fantasmes funcionen les aspiradores, no els poseix. Joder, l'aspiradora, tio. Hòstia, pues tenia poseix per tothom, ja. On? Ara sí que podem armar-nos, tios. Sento veus en el CAT i que tenim que... i que tenim que chequejar aquest pont. No li puc agafar la munició al pollastre aquest. Tenim que voler aquest pont. Però no deixa agafar la munició. Va, si tenim més policies a punta pala. Us deixa agafar la munició? A veure... Algú que li agafi d'aquesta de 9mm de 30. Em tira algunes aquí al terra. No, no em deixa agafar res. Vale, tinc suficient munició com per rebentar el que vulgueu. Val, doncs ara tenim que anar cuidar que no es rebenten els altres. Aquesta gent es sobreviu, que no es preocupen pels altres. Anem a revisar-lo bé. Vale, pues, senyors, quan esteu tots equipats, ens reunim aquí a l'entrada i ja revisarem el pont. Rebut. Per si es trobem contactes que ens tornen a disparar, hauríem de preparar-se. Jo només em deixo agafar el carregador que porta l'arma i ja està. No, jo saps què he fet? He agafat l'armilla. Eh? Agafa-li l'armilla. Ah, vale, espera. Vale, pues anem a mirar el puente. Tarantino. Vale, mirem primer la superfície o la part de sota? Està tots preparats ja per lluitar? Sí, ja està. Pues vinga, avancem. Ja faig l'esquerra o que es posi a la dreta del pont? A veure, una llum en cada costat. Vale, rebut. Em posa jo a la dreta del pont. Vale, jo vaig amb el Lagia, doncs. Rebut. A pas lleuger o... No, cap a baix, cap a baix. Anem a baix del pont. A baix del pont? Però mirem primer la part de dalt, no? A veure, va, vinga. Vale. Reviseu els laterals també, eh? Res. Tenim que baixar a baix. La furgona en foc estava davant nostre, no? A veure, llum per aquí. Llum per ahir. Ja va. Ja va. Vale. Res? Jo no veig res. Jo crec que la conya del pont era que anava a rebentar tot i que anava a estar aixina de loco. Mira cap a dalt. I una pila de civils escabetxinats. Espera un segon, en la torre esta hi ha llum, i nosaltres anem al guai dalt. Vale, doncs pujem a la torre. Em podeu il·luminar un moment aquí? Parleu per res, si no, no es poden sentir canvi. Podeu il·luminar?
il·lumina un moment aquí, please? Que estem mirant la torre aquesta gran. Ah, vale, Roger. RR, anem-hi. A veure, un moment, a veure si, si m'enganxo la llum. Net. Tot net? Espera, falta l'última planta. No, això no il·lumina una puta merda. Sí, aquí sembla tot net. I des d'aquí dalt no es veu res, tampoc. Heu tingut alguna idea de què, on te podríem mirar, també? Està en negatiu. Torno a revisar el pont. Però bé. Vaig revisar les cases que hi ha per aquí. Els containers els heu revisat, aquests vermells? Afirmatiu. A veure, si hi ha hagut una explosió molt gran, pot ser que hi hagi la fàbrica de TNT. Penseu que estem just al costat de la fàbrica de TNT, si no hem de seguir la carretera i anar a l'esquerra. Jo crec que és la fàbrica de TNT, ja et dic. Sí, però... la... si hi ha hagut explosions, el normal és que hi hagi TNT. Anem a mirar la fàbrica? Sí, aniré a la fàbrica. Tenim coordenades i les que han manat, encara no han revisat, eh? No. Està tothom a bord? No. Espera, ara sí. Val, tira una mica del marge endarrere. Marge endarrere, més. Vale, para, ara ens cap a la dreta. Silver, compta amb pones així, no? El control E. No, què dius? Jo no sabia que es podia fer res, eh? Espera, que baixi i t'obro. Gràcies. Ara és al davant i a la pròxima a l'esquerra. Roger. Rebut. Aquí hauria de ser ja. La fàbrica l'hauríem de tenir pràcticament al davant. Però si veus alguna cosa a la fàbrica? Vull esperar un segon. Ah, a la dreta, devia ser en aquesta crilla, sí. Ja tindràs un pont i si la fàbrica la tirem a la dreta. Ha de ser aquí, a la dreta. Teniu tots la merdega aquesta de moviment? Sí, és aquí a la dreta, és aquí a la dreta. Veig un home en negre, però no sé. Veu homes... en negre, però no sé qui són. Després de pegar-li 4 tirs a cada un, li ho pregunten. Vale, podem tindre possibles contactes així dins, eh? La cobreixo esquerra, tu l'haja de dreta. Vale, rebut. I res? Però no, només fent amb el cotxe. Millet. Ara, a veure. Poc a poc. Corsair, ves mirant al darrere que no veiessis res.
Vale, mitja volta. I jo que tens unes coses aquí a l'esquerra. Tu ves mirant a la dreta, home, jo estic mirant a l'esquerra. Estic mirant els dos costats. No, tu ves mirant a la dreta, jo faig esquerra. Vale, rebot. Ah, crec que es passa únicament pel centre, a veure si hi veiem alguna cosa. Si no m'equivoco, més endavant hi han d'haver edificis de dues plantes. Si encara estan en peu. Vale, explosió, metralla. Endavant. Tira endavant. A l'esquerra, no la veig. Vale, això és la teua esquerra, a la teua costat, Silver. A veure, el TNT està aquí a la... Tenim algú a la dreta, tenim algú a la dreta, armat. Vale, contactes, contactes. Joder, m'han rebentat. Ara ja m'estic venent. Cronos, estàs bé? Algú em diu que no ho està. Lagi, estàs bé? Vale, aquí hi havia uns tios del CSAT, raros. Vale, què fem? Que ells estan intentant parar la criatura i que només la podien parar ells. Vale, pues sortim o què? Agafa la llum de l'Aja si pots. Ja porten el moment passat. La pregunta és que ja no és on hem d'anar. Hosti, aquest no té GPS. Jo, bueno, el que he matat jo, portava. Hi ha algun llums que se'ns acosta. Estàs bé? Espera, que m'han fotut trets per tot arreu, m'haig de tornar a curar. Vale, estic amb molt baix de sang perquè m'està... tenen blanc i negre això ja.
Fem aquí una passada ràpida, a veure si veiem algú. Aquí, a la casa. Fem una cosa, vine. Farem el cotxe i fem una volta, a veure si... Posa't al darrere i et condueixo. Vale. Estàs preparat? Vale, pujo el cotxe. Ets a dalt? Sí, però ens disparen a nosaltres per algun motiu. No sé. On t'has dit que era l'hotel aquell abans? Va, espera, anem al... punt aquest. Ara no quedarà ni el tato allà. Què passa? Val. Mira el mapa allà. Ara aquí, l'has de veure. Val, serà sud. Bueno, ara serà dreta. I després esquerra. Pues anem-hi. Si no, ja ho deixaria, perquè si no tampoc podem fer aquella cosa més. Si ens donessin pistes, però no... Veus-me quan veig aquí el camí a l'esquerra, és que jo ho veig molt en blanc i negre, ja. Sí, tinc la pressió allò baixa.
Channel switched. Channel switched.